Apocalipsi de l'apòstol Joan. Apocalipsi, capítol 1. Revelació de Jesucrist, que Déu li donà per mostrar als seus servents les coses que s'han d'esdevenir ben aviat, i l'ha fet conèixer enviant-la per mitjà del seu àngel al seu servent Joan, que ha donat testimoni de la paraula de Déu i del testimoni de Jesucrist i de totes les coses que veié. Feliç el qui llegeix i els qui escolten les paraules de la profecia i guarden les coses que hi són escrites, perquè el temps és a prop. Joan, a les 7 esglésies que hi ha a l'Àsia, gràcia a vosaltres i pau de part d'aquell qui és, i del qui era, i del qui ha de venir, i de part dels 7 esperits que són davant del seu tron, i de part de Jesucrist, el testimoni fidel, el primogènit entre els morts, i el príncep dels reis de la terra, el qui ens ha estimat i ens ha rentat dels nostres pecats amb la seva sang, i ens feu reis i sacerdots per a Déu i el seu Pare. A ell la glòria i el domini pels segles dels segles. Amén. Heus aquí, ell ve amb els núvols, i tot ull el veurà, fins aquells que el traspassaren. I totes les tribus de la terra es lamentaran per ell. Sí, amén. Jo sóc l'alfa i l'omega, el principi i la fi, diu el Senyor, el qui és, i el qui era, i el qui ha de venir, el Totpoderós. Jo, Joan, el vostre germà, i participant en la tribulació, i en el regne, i la perseverança de Jesucrist, em trobava a l'illa anomenada Patmos, per causa de la paraula de Déu i del testimoni de Jesucrist. Em trobava en l'esperit, en el dia del Senyor, i vaig escoltar darrere meu una veu forta, com de trompeta, que deia: Jo sóc l'alfa i l'omega, el primer i el darrer. Escriu en un llibre el que veus i envia-ho a les 7 esglésies que hi ha a l'Àsia, a Efes, i a Esmirna, i a Pèrgam, i a Tiatira, i a Sardis, i a Filadèlfia, i a Laodicea. I em vaig girar per veure la veu que parlava amb mi, i després de girar-me vaig veure 7 portallànties d'or, i enmig dels 7 portallànties, un, semblant a un fill de l'home, vestit amb una túnica fins als peus i cenyit pels pits amb un cenyidor d'or. El seu cap i els seus cabells eren blancs com la llana blanca, com la neu, i els seus ulls com una flama de foc, i els seus peus eren semblants a l'oricalc, com arroentats en un forn, i la seva veu com la veu de moltes aigües. I tenia a la seva mà dreta 7 estels, i de la seva boca sortia una espasa esmolada de 2 talls, i el seu rostre era com el sol que resplendeix amb el seu poder. I quan el vaig veure, vaig caure als seus peus com mort, però ell em posà la seva mà dreta al damunt, dient-me: No tinguis por, jo sóc el primer i el darrer, i el qui viu, que vaig estar mort, i heus aquí, estic viu, pels segles dels segles. Amén. I tinc les claus de l'infern i de la mort. Escriu les coses que has vist i les que són i les que s'han d'esdevenir després d'aquestes. El misteri dels 7 estels que has vist en la meva dreta i els 7 portallànties d'or. Els 7 estels són els àngels de les 7 esglésies i els 7 portallànties que has vist són 7 esglésies. Apocalipsi, capítol 2. Escriu a l'àngel de l'església d'Efes: Això diu el qui té agafats els 7 estels en la seva dreta, el qui camina enmig dels 7 portallànties d'or. Conec les teves obres i el teu esforç i la teva perseverança, i que no pots suportar els dolents, i que has posat a prova els qui afirmen ser apòstols però no ho són, i els has trobat mentiders. I has suportat i tens perseverança, i t'has esforçat per causa del meu nom i no has defallit. Però tinc contra tu que has abandonat el teu primer amor. Per tant, recorda d'on has caigut i penedeix-te i fes les primeres obres. Si no, aviat vinc a tu i trauré el teu portallànties del seu lloc si no et penedeixes. Però tens això, que avorreixes les obres dels nicolaïtes, les quals jo també avorreixo. El qui tingui orella,
que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. Al qui venci, li donaré de menjar de l'arbre de la vida que és enmig del paradís de Déu. I escriu a l'àngel de l'església dels d'Esmirna. Això diu el primer i el darrer, el qui fou mort i visqué. Conec les teves obres i la teva tribulació i la teva pobresa, però ets ric, i la calúmnia dels qui es diuen jueus i no ho són, sinó que són sinagoga de Satanàs. No tinguis gens de por de les coses que has de patir. Heus aquí, el diable ficarà alguns de vosaltres a la presó a fi que sigueu provats i tindreu una tribulació de 10 dies. Sigues fidel fins a la mort i et donaré la corona de la vida. El qui tingui orella, que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. El qui venci no rebrà cap mal de la segona mort. I escriu a l'àngel de l'església que hi ha a Pèrgam. Això diu el qui té l'espasa esmolada de 2 talls. Conec les teves obres i on habites, on hi ha el tron de Satanàs, i que retens el meu nom i no has negat la meva fe, ni en els dies en què Antipes, el meu testimoni fidel, fou mort entre vosaltres, on Satanàs habita. Però tinc unes poques coses contra tu, perquè tens allà alguns que mantenen la doctrina de Balaam, el qui ensenyava Balac a posar entrebanc davant dels fills d'Israel, a menjar coses sacrificades als ídols i a fornicar. Així, tu també en tens alguns que mantenen la doctrina dels nicolaïtes, cosa que avorreixo. Penedeix-te, si no, vinc aviat a tu i combatré contra ells amb l'espasa de la meva boca. El qui tingui orella, que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. El qui venci, li donaré a menjar el manà amagat i li donaré una pedreta blanca i un nom nou escrit sobre la pedreta que ningú no coneix sinó el qui el rep. I escriu a l'àngel de l'església que hi ha a Tiatira. Això diu el Fill de Déu, que té els ulls com flama de foc i els peus semblants a l'oricalc. Conec les teves obres i el teu amor i el teu servei i la teva fe i la teva perseverança i que les teves obres darreres són més que les primeres. Però tinc algunes poques coses contra tu, perquè permets a la dona Jezabel, la qual s'anomena a si mateixa profetessa, que ensenyi als meus servents i els desviï a fornicar i a menjar coses sacrificades als ídols. I li vaig donar temps perquè es penedís de la seva fornicació i no es penedí. Heus aquí, la llanço en un llit i els qui adulteren amb ella en una gran tribulació si no es penedeixen de les seves obres. I els fills d'ella els mataré amb la mort. I totes les esglésies sabran que jo sóc el qui examino els ronyons i els cors i donaré a cadascú de vosaltres segons les vostres obres. Però vosaltres, us dic, i els altres de Tiatira, a tots els qui no tenen aquesta doctrina i els qui no han conegut les profunditats de Satanàs, com diuen, no posaré damunt de vosaltres cap altra càrrega, però el que teniu, reteniu-ho ferm fins que vindré. I qui venci i guardi les meves obres fins a la fi, li donaré potestat sobre les nacions, i ell les pasturarà amb vara de ferro, com són esmicolats els vasos del terrisser, com jo també l'he rebut del meu pare, i li donaré també l'estel del matí. El qui tingui orella, que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. Apocalipsi, capítol 3. I escriu a l'àngel de l'església que hi ha a Sardis. Això diu el qui té els 7 esperits de Déu i els 7 estels. Conec les teves obres, que tens el nom que vius i ets mort. Estigues vigilant i aferma les coses que resten, que estan a punt de morir, perquè no he trobat les teves obres completes davant Déu. Per tant, recorda't de com has rebut i escoltat, i guarda-ho i penedeix-te. Perquè, si no vetlles, vindré sobre teu com un lladre, i no sabràs a quina hora vindré sobre teu. Tens uns pocs noms, també a Sardis, que no han contaminat els seus vestits i caminaran amb mi amb vestits blancs perquè en són dignes. El qui venci, aquest serà vestit amb vestits blancs i de cap manera no esborraré el seu nom del llibre de la vida
i confessaré el seu nom davant del meu Pare i davant dels seus àngels. Qui tingui orella, que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. I escriu a l'àngel de l'església que hi ha a Filadèlfia. Això diu el sant, el veritable, el qui té la clau de David, el qui obre i ningú no tanca i ningú no obre. Conec les teves obres, heus aquí. He posat davant teu una porta oberta i ningú no la pot tancar, perquè tens una força petita i has guardat la meva paraula i no has negat el meu nom. Heus aquí, dono de la sinagoga de Satanàs els que es diuen jueus i no ho són, sinó que menteixen. Heus aquí, faré que ells vinguin i es prostrin davant dels teus peus i sàpiguen que jo t'he estimat. Perquè has guardat la paraula de la meva perseverança, jo també et guardaré de l'hora de la prova que ha de venir sobre tot el món per provar els habitants de la terra. Heus aquí, vinc aviat. Retingues ferm allò que tens, a fi que ningú no et prengui la teva corona. Qui venci, el faré columna en el temple del meu Déu, i ja no sortirà més a fora, i escriuré sobre ell el nom del meu Déu i el nom de la ciutat del meu Déu, la nova Jerusalem, la que baixa del cel provinent del meu Déu, i jo escriuré sobre ell el meu nom nou. El qui tingui orella, que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. I escriu a l'àngel de l'església dels de Laodicea. Això diu l'Amén, el testimoni fidel i veritable, el principi de la creació de Déu. Conec les teves obres, que no ets ni fred ni calent. Tant de bo fossis fred o calent. Així, perquè ets tebi i no ets ni fred ni calent, estic a punt de vomitar-te de la meva boca, perquè dius, soc ric i m'he enriquit i no tinc necessitat de res. Però no saps que tu ets el miserable i digne de compassió i pobre i sec i nu. T'aconsello que em compris or purificat al foc perquè t'enriqueixis, i vestits blancs perquè et vesteixis i no es manifesti la vergonya de la teva nuesa, i col·lirí per ungir-te els ulls perquè hi vegis. Jo, tots els qui estimo, els reprenc i els corregeixo. Per tant, sigues zelós i penedeix-te. Heus aquí, jo sóc a la porta i truco. Si algú escolta la meva veu i obre la porta, entraré a casa seva i soparé amb ell i ell amb mi. El qui venci, li donaré de seure amb mi en el meu tron, així com jo també vaig vèncer i em vaig asseure amb el meu Pare en el seu tron. El qui tingui orella, que escolti què diu l'Esperit a les esglésies. Apocalipsi, capítol 4. Després d'aquestes coses vaig veure, i heus aquí, una porta oberta en el cel, i la primera veu que havia sentit com so de trompeta parlava amb mi i deia: puja aquí i et mostraré les coses que s'han d'esdevenir després d'aquestes. I immediatament vaig ser en l'esperit, i, heus aquí, hi havia un tron posat en el cel i un que seia sobre el tron. I aquell que hi seia era d'aspecte semblant a la pedra de jaspi i a la coralina, i encerclava el tron un arc iris d'aspecte semblant a la maragda, i, al voltant del tron, hi havia 24 trons, i, sobre els trons, vaig veure els 24 ancians asseguts, revestits de vestidures blanques, i, sobre els seus caps, duien corones d'or. I, del tron, sortien llamps i trons i veus, i hi havia 7 torxes de foc enceses davant del tron, que són els 7 esperits de Déu. I davant del tron hi havia un mar de vidre semblant al cristall, i enmig del tron i a l'entorn del tron 4 éssers vivents plens d'ulls al davant i al darrere. I el primer ésser vivent era semblant a un lleó, i el segon ésser vivent era semblant a un vedell, i el tercer ésser vivent tenia la cara com d'home, i el quart ésser vivent era semblant a una àguila volant. I els 4 éssers vivents tenien cadascun 6 ales, entorn i per dins estaven plens d'ulls, i no cesen de dir, ni de nit ni de dia, Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu Totpoderós, el qui era, i el qui és, i el qui ha de venir.
I quan els éssers vivents donen glòria i honor i accions de gràcies a aquell qui seu sobre el tron, el qui viu pels segles dels segles, els 24 ancians es prostren davant del qui seu en el tron, adorant aquell que viu pels segles dels segles i llancen les seves corones davant del tron, dient: Digne ets, Senyor, de rebre la glòria i l'honor i el poder, perquè tu vas crear totes les coses i per la teva voluntat existeixen i foren creades. Apocalipsi, capítol 5. I vaig veure, a la mà dreta del qui era assegut sobre el tron, un llibre escrit per dins i per fora, segellat amb 7 segells. I vaig veure un àngel fort que proclamava amb veu potent: Qui és digne d'obrir el llibre i de deslligar els seus segells? I ningú en el cel, ni sobre la terra, ni sota la terra, no podia obrir el llibre ni mirar-se'l. I jo plorava molt, perquè no fou trobat ningú digne d'obrir ni de llegir el llibre ni de mirar-se'l. Però un dels ancians em diu: No ploris, heus aquí, el lleó de la tribu de Judà, l'arrel de David, ha vençut per obrir el llibre i deslligar-ne els 7 segells. I vaig veure i, heus aquí, enmig del tron i dels 4 éssers vivents i enmig dels ancians, hi havia dret un anyell que semblava com si hagués estat immolat. Tenia 7 banyes i 7 ulls, que són els 7 esperits de Déu enviats per tota la terra. I vingué i va prendre el llibre de la mà dreta d'aquell qui seia en el tron. I quan hagué pres el llibre, els 4 éssers vivents i els 24 ancians es prostraren davant l'anyell i cadascun tenia cítares i copes d'or plenes d'encens, que són les pregàries dels sants. I canten un càntic nou, dient: Digne ets de prendre el llibre i d'obrir els seus segells, perquè fores immolat, i amb la teva sang ens vas comprar per a Déu de tota tribu i llengua i poble i nació, i ens vas fer reis i sacerdots per al nostre Déu, i regnarem sobre la terra. I vaig veure i vaig escoltar la veu de molts àngels al voltant del tron i dels éssers vivents i dels ancians, i el seu nombre era miriades de miriades i milers de milers, que deien amb veu forta: Digne és l'anyell que fou immolat de rebre el poder i la riquesa i la saviesa i la força i l'honor i la glòria i la benedicció. I tota criatura que hi ha en el cel i a la terra i sota la terra, i les que hi ha al mar i totes les coses que hi ha en ells, vaig escoltar que deien: El qui seu sobre el tron i a l'anyell sigui la benedicció i l'honor i la glòria i el domini pels segles dels segles. I els 4 éssers vivents deien: Amén. I els 24 ancians es prostraren i adoraren aquell que viu pels segles dels segles. Apocalipsi, capítol 6. I vaig veure, quan l'anyell obrí un dels segells, i vaig escoltar un dels 4 éssers vivents que deia com amb una veu de tro: Vine i mira. I vaig veure i, heus aquí, un cavall blanc, i el que el muntava tenia un arc, i li fou donada una corona, i sortí vencedor i a fi que vencés. I quan obrí el segon segell, vaig escoltar el segon ésser vivent que deia: Vine i mira. I sortí un altre cavall, roig, i el qui el muntava li fou donat de treure la pau de la terra perquè es matessin els uns als altres, i li fou donada una gran espasa. I quan obrí el tercer segell, vaig escoltar el tercer ésser vivent que deia: Vine i mira. I vaig veure i, heus aquí, un cavall negre, i el qui el muntava tenia una balança a la seva mà. I vaig escoltar una veu enmig dels 4 éssers vivents que deia: Una mesura de blat, un denari, i 3 mesures d'ordi, un denari, i no facis malbé ni l'oli ni el vi. I quan obrí el quart segell, vaig escoltar la veu del quart ésser vivent que deia: Vine i mira. I vaig veure i, heus aquí, un cavall groguenc, i el que seia damunt d'ell tenia per nom la mort, i l'infern el seguia darrere, i els fou donada potestat sobre la quarta part de la terra,
per matar amb espasa i amb fam i amb mort i per mitjà de les feres de la terra. I quan obria el 5è segell, vaig veure sota de l'altar les ànimes dels que havien estat assassinats per causa de la paraula de Déu i per causa del testimoni que tenien, i cridaven amb veu forta, dient: Fins quan, sobirà, sant i veritable, no jutges i venges la nostra sang dels habitants de la terra? I li fou donat a cadascú un vestit blanc, i se'ls digué que es reposessin encara una mica de temps, fins que es completés el nombre dels seus companys de servei i dels seus germans, que han de ser morts també com ells. I vaig veure, quan obria el 6è segell, i, heus aquí, hi hagué un gran terratrèmol, i el sol es tornà negre com un sac de pèl, i la lluna es tornà com sang, i els estels del cel van caure a la terra com una figuera que, sacsejada per una forta ventada, deixa caure les seves figues rebordonides. I el cel es va separar com un llibre que s'enrotlla, i totes les muntanyes i les illes es van moure del seu lloc. I els reis de la terra, i els magnats, i els rics, i els tribuns i els poderosos, i tots els servents i tots els lliures, s'amagaren dins les coves i dins les roques de les muntanyes, i deien a les muntanyes i a les roques: Caieu damunt de nosaltres i amagueu-nos del rostre d'aquell que seu sobre el tron i de la ira de l'anyell, perquè ha arribat el gran dia de la seva ira i qui es podrà sostenir? Apocalipsi, capítol 7. I després d'aquestes coses vaig veure 4 àngels que estaven drets en els 4 cantons de la terra i retenien els 4 vents de la terra a fi que el vent no bufés ni sobre la terra, ni sobre el mar, ni sobre cap arbre. I vaig veure un altre àngel que pujava del sol naixent, que tenia el segell del Déu vivent, i cridà amb veu forta als 4 àngels als quals els havia estat donat de fer mal a la terra i al mar, dient: No feu mal a la terra ni al mar ni als arbres, fins que segellem els servents del nostre Déu en els seus fronts. I vaig escoltar el nombre dels segellats, 144.000 segellats de totes les tribus dels fills d'Israel. De la tribu de Judà, 12.000 segellats. De la tribu de Rubén, 12.000 segellats. De la tribu de Gad, 12.000 segellats. De la tribu d'Aser, 12.000 segellats. De la tribu de Naftalí, 12.000 segellats. De la tribu de Manassès, 12.000 segellats. De la tribu de Simeó, 12.000 segellats. De la tribu de Leví, 12.000 segellats. De la tribu d'Issacar, 12.000 segellats. De la tribu de Zebuló, 12.000 segellats. De la tribu de Josep, 12.000 segellats. De la tribu de Benjamí, 12.000 segellats. Després d'aquestes coses vaig veure i, heus aquí, una gran multitud que ningú no podia comptar, de tota nació i de totes les tribus i pobles i llengües, que estaven drets davant del tron i davant l'anyell, vestits amb vestidures blanques, amb palmes a les mans, i cridaven amb veu forta, dient: La salvació pertany al nostre Déu, que seu sobre el tron i a l'anyell. I tots els àngels eren drets al voltant del tron i dels ancians i dels 4 éssers vivents, i es prostraren sobre els seus rostres davant del tron i van adorar Déu, dient: Amén. La benedicció i la glòria i la saviesa i l'acció de gràcies i l'honor i el poder i la força per al nostre Déu pels segles dels segles. Amén. Llavors, un dels ancians va respondre i em digué: Aquests que van vestits amb vestidures blanques, qui són i d'on han vingut? I li vaig dir: Tu ho saps, Senyor. I ell em digué: Aquests són els que venen de la gran tribulació i han rentat els seus vestits i els han blanquejat en la sang de l'anyell. Per això són davant del tron de Déu i el serveixen dia i nit en el seu temple, i aquell que seu en el tron estendrà la seva tenda sobre ells. Ja no tindran més fam, ni tindran més set, ni el sol, ni cap mena de xafogor caurà sobre ells, perquè l'anyell, que és al mig del tron, els pasturarà i els manarà a fonts vives d'aigües, i Déu eixugarà tota llàgrima dels seus ulls.
Apocalipsi, capítol 8. I quan obria el 7è segell, es feu silenci en el cel com una mitja hora. I vaig veure els 7 àngels que estan drets davant de Déu i els foren donades 7 trompetes. I vingué un altre àngel i es posà sobre l'altar amb un enceser d'or i li donaren molt encens per oferir amb les pregàries de tots els sants sobre l'altar d'or que hi havia davant del tron. I el fum dels encens, amb les pregàries dels sants, pujà de la mà de l'àngel fins a davant de Déu. I l'àngel agafà l'enceser i el va omplir del foc de l'altar i el llançà a la terra. I hi hagué veus, i trons, i llamps, i un terratrèmol. I els 7 àngels que tenien les 7 trompetes es prepararen per tocar-les. I el primer àngel tocà la trompeta, i hi hagué una pedregada i foc barrejats amb sang, i foren llançats a la terra, i s'abrosà la tercera part dels arbres i tota l'herba verda. I el segon àngel tocà la trompeta, i fou llançada al mar com una gran muntanya encesa de foc, i la tercera part del mar es tornà sang, i morí la tercera part de les criatures que són en el mar i tenen vida, i la tercera part de les naus fou destruïda. I el tercer àngel tocà la trompeta, i caigué del cel un gran astre encès com una torxa, i caigué sobre la tercera part dels rius i sobre les fonts de les aigües. I el nom de l'astre és Absenta, i la tercera part de les aigües es tornà en absenta, i molts homes moriren a causa de les aigües perquè s'havien tornat amargues. I el quart àngel tocà la trompeta, i fou colpida la tercera part del sol, i la tercera part de la lluna, i la tercera part dels estels, perquè se n'enfosquís la tercera part, i no brillés la tercera part del dia i de la nit igualment. I vaig veure, i vaig escoltar un àngel que volava pel mig del cel, dient amb veu forta: Ai, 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 dels que habiten sobre la terra a causa dels restants tocs de trompeta dels 3 àngels que estan a punt de tocar. Apocalipsi, capítol 9. I el 5è àngel tocà la trompeta, i vaig veure una estrella caiguda del cel a la terra, i li fou donada la clau del pou de l'abisme, i obria el pou de l'abisme, i del pou en pujà un fum com el fum d'un gran forn, i el sol i l'aire s'enfosquiren a causa del fum del pou, i del fum sortiren llagostes a la terra, i els fou donat poder com el poder que tenen els escorpins de la terra, i se'ls manà que no fessin mal a l'herba de la terra, ni a res de verd, ni a cap arbre, sinó solament als homes que no tenen el segell de Déu sobre els seus fronts. I els fou donat que no els matessin, sinó que els tormentessin durant 5 mesos, i el seu turment era com el turment d'escorpí quan pica un home. I en aquells dies els homes cercaran la mort i no la trobaran, i desitjaran de morir, i la mort fugirà d'ells. I l'aspecte de les llagostes era semblant a cavalls preparats per a la guerra. Sobre els seus caps duien com corones que semblaven d'or, i les seves cares eren com cares d'homes. I tenien cabells com els cabells de les dones, i les seves dents eren com les dels lleons. I tenien cuirasses com cuirasses de ferro, i el soroll de les seves ales era com el soroll de molts carros de cavalls corrent cap a la batalla. I tenen unes cues semblants a les dels escorpins, amb fiblons a les cues, i el seu poder era de fer mal als homes durant 5 mesos, i sobre elles tenien per rei l'àngel de l'abisme. El seu nom en hebreu és Abadon, i en grec té per nom Apol·lion. El primer ai ha passat. Heus aquí, després d'aquestes coses, encara venen 2 ais més. I el 6è àngel tocà la trompeta, i vaig escoltar una veu que venia de les 4 banyes de l'altar d'or que hi havia davant de Déu, que deia al 6è àngel que tenia la trompeta: Deslliga els 4 àngels que hi ha lligats vora el gran riu Eufrates. I foren deslligats els 4 àngels que havien estat preparats per a l'hora, i el dia, i el mes, i l'any, perquè matessin la tercera part dels homes. I el nombre dels exèrcits de cavalleria era de 2 miriades de miriades, i en vaig escoltar el nombre.
i així vaig veure en la visió els cavalls i els qui el muntaven. Tenien cuirasses de foc i de jacint i de sofre, i els caps dels cavalls eren com caps de lleó, i de les seves boques sortia foc i fum i sofre. Per aquests tres, pel foc i pel fum i pel sofre que sortia de les seves boques, foren matats la tercera part dels homes, perquè el seu poder és en la seva boca i en les seves cues, ja que les seves cues són com serps, tenen caps i amb elles fan mal. I la resta dels homes que no foren matats per aquestes plagues no es penediren de les obres de llurs mans a fi de no adorar els dimonis i els ídols d'or i de plata i de bronze i de pedra i de fusta que no hi poden veure ni escoltar ni caminar. I no es penediren dels seus homicidis, ni de les seves bruixeries, ni de la seva fornicació, ni dels seus robatoris. Apocalipsi, capítol 10. I vaig veure un altre àngel fort que baixava del cel revestit d'un núvol, amb l'arc iris sobre el seu cap, i el seu rostre era com el sol i els seus peus com columnes de foc. I tenia a la mà un llibre petit obert, i posà el peu dret sobre el mar i l'esquerra sobre la terra, i cridà amb veu forta com un lleó que rugeix. I, quan hagué cridat, els 7 trons parlaren amb les seves veus, i, quan els 7 trons hagueren parlat amb les seves veus, jo em disposava a escriure. Però vaig escoltar una veu del cel que em deia: segella aquestes coses que han dit els 7 trons i no les escriguis. I l'àngel, que jo havia vist dret sobre el mar i sobre la terra, alçà la mà cap al cel i jurà per aquell qui viu pels segles dels segles, el que creà el cel i les coses que hi ha en ell, i la terra i les coses que hi ha en ella, i el mar i les coses que hi ha en ell, ja que no hi haurà més temps, sinó que en els dies de la veu del 7è àngel, quan haurà de tocar la trompeta, s'acomplirà el misteri de Déu, tal com ho havia anunciat per mitjà dels seus servents els profetes. I la veu que havia sentit del cel parlar novament amb mi i digué: vés, pren el llibre petit obert a la mà de l'àngel que està sobre el mar i la terra. I vaig anar cap a l'àngel i li vaig dir: dona'm el llibre petit. I em diu: pren-lo i devora'l, i t'amargarà el ventre, però en la boca et serà dolç com la mel. I vaig prendre el llibre petit de la mà de l'àngel i el vaig devorar, i a la boca m'era dolç com la mel, i, quan me'l vaig haver menjat, el meu ventre es tornà amarg. I em diu: cal que profetitzis novament sobre molts pobles i nacions i llengües i reis. Apocalipsi, capítol 11. I em fou donada una canya semblant a una vara, i l'àngel restà dret i em digué: alça't i mesura el temple de Déu i l'altar i els qui hi adoren, però el pati exterior del temple exclou-lo i no el mesuris, perquè fou donat als gentils i trepitjaran la ciutat santa 42 mesos. I donaré els meus 2 testimonis de profetitzar durant 1260 dies vestits de sac. Aquests són els 2 olivers i els 2 portallànties que estan davant del Déu de la terra. I si algú els vol fer mal, els surt foc de la boca i devora els seus enemics. I si algú els vol fer mal, aquest ha de ser mort així. Ells tenen potestat de tancar el cel perquè no plogui durant els dies de la seva profecia, i tenen potestat sobre les aigües per tornar-les en sang i per colpir la terra amb tota mena de plagues cada vegada que vulguin. I quan hagin acomplert el seu testimoni, la bèstia que puja de l'abisme farà la guerra contra ells i els vencerà i els matarà. I els seus cadàvers restaran a la plaça de la gran ciutat, que s'anomena espiritualment Sodoma i Egipte, on també el nostre Senyor fou crucificat. I la gent dels pobles, i tribus, i llengües, i nacions miraran els seus cadàvers 3 dies i mig, i no permetran que els seus cadàvers siguin posats en sepulcres. I els habitants de la terra se n'alegraran i ho celebraran, i s'enviaran regals els uns als altres, perquè aquests 2 profetes havien turmentat els habitants de la terra.
I després d'3 dies i mig, l'esperit de vida de part de Déu va entrar en ells i es posaren drets sobre els seus peus i un gran pànic caigué sobre els qui els veien. I escoltaren una veu forta del cel que els deia: «Pugeu aquí». I pujaren al cel en el núvol i els seus enemics els veieren. I en aquell moment hi hagué un gran terratrèmol i caigué la 10a part de la ciutat i foren morts 100.000 noms d'homes en el terratrèmol i els restants s'ompliren de por i donaren glòria al Déu del cel. El segon ai ha passat. Heus aquí, el tercer ai arriba de seguit. I el 7è àngel tocà la trompeta i en el cel hi hagué grans veus que deien: «Els reialmes del món han esdevingut del nostre Senyor i del seu Crist i regnarà pels segles dels segles». I els 24 ancians que eren davant de Déu, asseguts en els seus trons, es prostraren sobre els seus rostres i adoraren Déu, dient: «Et donem gràcies, Senyor Déu Totpoderós, aquell que és i el qui era i el qui ha de venir, perquè has pres el teu gran poder i has començat a regnar. I les nacions s'ompliren d'ira i vingué la teva ira i el moment de judicar els morts i de donar la recompensa als teus servents, els profetes, i als sants, i als qui temen el teu nom, als petits i als grans, i de destruir els qui destrueixen la terra. I fou obert el temple de Déu en el cel, i aparegué l'arca del seu pacte en el seu temple, i hi hagué llamps i veus i trons i terratrèmols i gran pedregada». Apocalipsi, capítol 12. I aparegué un gran senyal en el cel, una dona revestida del sol, amb la lluna sota els seus peus i sobre el seu cap una corona de 12 estels, i embarassada cridava amb dolors de part i turmentada per infantar. I aparegué un altre senyal en el cel i, heus aquí, un gran drac roig que tenia 7 caps i 10 banyes i damunt dels seus caps 7 diademes, i la seva cua arrossegava la tercera part dels astres del cel i es llançà a la terra. I el drac es posà davant de la dona que havia d'infantar per devorar el seu fill quan hagués infantat. I ella infantà un fill mascle, el qual ha de pasturar totes les nacions amb vara de ferro, i el seu fill fou arrebatat vers Déu i vers el seu tron. I la dona fugí cap al desert, on té un lloc preparat per Déu, perquè allà l'alimentin durant 1260 dies. Hi hagué una guerra en el cel. Miquel i els seus àngels van combatre contra el drac. També va combatre el drac i els seus àngels, però no van poder guanyar, i el seu lloc no es trobà més en el cel. I fou llançat aquell gran drac, la serp antiga, l'anomenat Diable i Satanàs, el qui enganya tota la humanitat. Fou llançat a la terra i els seus àngels foren llançats amb ell. I vaig escoltar una gran veu al cel que deia: «Ara ha arribat la salvació i el poder i el regne del nostre Déu i la potestat del seu Crist, perquè ha estat llançat a baix l'acusador dels nostres germans, a qui els acusa davant del nostre Déu dia i nit. I ells l'han vençut per la sang de l'anyell i per la paraula del testimoni d'ells, i no van estimar la seva pròpia vida fins a la mort. Per això, alegreu-vos, ó cels, i els qui habiteu. Ai dels qui habiten la terra i el mar, perquè ha baixat a vosaltres el diable amb gran furor, sabent que té poc temps». I quan el drac veié que havia estat llançat a la terra, perseguí la dona que havia infantat el nen, i a la dona li foren donades les 2 ales de la gran àguila, a fi que volés cap al desert, cap al seu lloc, on és alimentada allà un temps, uns temps i mig temps, lluny de la presència de la serp. I la serp, llançada a la boca aigua com un riu darrere de la dona, per fer que se l'emportés la riuada. I la terra ajudà la dona, i la terra obrí la boca i s'empassà el riu que el drac havia llançat de la seva boca. I el drac s'omplí d'ira contra la dona i se n'anà a fer guerra contra els restants de la descendència d'ella, els qui guarden els manaments de Déu i tenen el testimoni de Jesucrist. Apocalipsi,
Capítol 13. I em vaig posar dret sobre la sorra del mar, i vaig veure una bèstia que pujava del mar, que tenia 7 caps i 10 banyes, i sobre les banyes 10 diademes, i sobre els seus caps un nom de blasfèmia. I la bèstia que vaig veure era semblant a un lleopard, i els seus peus eren com els d'un ós, i la seva boca com la boca d'un lleó. I el drac li donà el seu poder i el seu tron i una gran potestat. I vaig veure un dels seus caps com ferit de mort, però aquesta ferida mortal fou guarida, i tota la terra es meravellà darrere la bèstia, i adoraren el drac que havia donat potestat a la bèstia, i adoraren la bèstia, dient: Qui és semblant a la bèstia? Qui podrà fer guerra contra ella? I li fou donada una boca que parlava coses altives i blasfèmies, i també li fou donada potestat per actuar durant 42 mesos, i obrir la boca per dir una blasfèmia contra Déu, per blasfemar el seu nom i el seu tabernacle i els qui habiten en el cel. I li fou donat de fer guerra contra els sants i de vèncer-los. I li fou donada potestat sobre tota tribu i llengua i nació. I l'adoraran tots els habitants de la terra, els noms dels quals no estan escrits en el llibre de la vida de l'anyell, que fou immolat des de la fundació del món. Si algú té orella, que escolti. Si algú porta a captivitat anirà. Si algú mata a espasa ha de ser mort. Aquí hi ha la perseverança i la fe dels sants. I vaig veure una altra bèstia que pujava de la terra, i tenia 2 banyes semblants a les d'un anyell, i parlava com un drac, i exerceix tota la potestat de la primera bèstia davant d'ella, i fa que la terra i els qui l'habiten adorin la primera bèstia de qui havia estat guarida la ferida mortal, i fa grans senyals, fins a fer baixar foc del cel a la terra davant dels homes, i enganya els habitants de la terra amb els senyals que li foren donats de fer davant de la bèstia, dient als habitants de la terra que facin una imatge de la bèstia, la que té aquella ferida d'espasa, i visqué. I li fou donat de donar alè a la imatge de la bèstia, perquè fins i tot la imatge de la bèstia parlés, i fes matar tots els qui no adoressin la imatge de la bèstia, i fa que a tots, als petits i als grans, i als rics i als pobres, i als lliures i als esclaus, se'ls posi una marca en la mà dreta o en els seus fronts, i que ningú no pugui comprar o vendre, sinó el qui tingui la marca o el nom de la bèstia o la xifra del seu nom. Aquí hi cal saviesa. El qui tingui enteniment, que calculi la xifra de la bèstia, perquè és una xifra d'home, i la seva xifra és 666. Apocalipsi, capítol 14. I vaig veure, i, heus aquí, un anyell era dret sobre la muntanya de Sió, i amb ell 144.000 que tenien el nom del seu pare escrit en els seus fronts. I vaig escoltar una veu del cel, com la veu de moltes aigües i com la veu d'un gran tro. I vaig escoltar una veu de citaristes tocant les seves cítares. I canten com un càntic nou davant del tron i davant dels 4 éssers vivents i dels ancians. I ningú no podia aprendre el càntic sinó els 144.000 que havien estat comprats de la terra. Aquests són els qui no s'havien contaminat amb dones perquè són verges. Aquests són els qui segueixen l'anyell a tot arreu on va. Aquests foren comprats d'entre els homes com a primícies per a Déu i per a l'anyell, i en la seva boca no s'hi ha trobat engany perquè són irreprensibles davant del tron de Déu. I vaig veure un altre àngel que volava pel mig del cel i tenia un evangeli etern per anunciar-lo als habitants de la terra, a tota nació i tribu i llengua i poble. I deia amb veu forta: Temeu Déu i doneu-li glòria, perquè ha arribat l'hora del seu judici, i adoreu aquell que feu el cel i la terra i el mar i les fonts de les aigües. I un altre àngel el seguí, que deia: Ha caigut Babilònia, la gran ciutat, perquè ha fet beure a totes les nacions del vi del furor de la seva fornicació. I un tercer àngel el seguí, que deia amb veu forta:
si algú adora la bèstia i la seva imatge i rep la marca en el seu front o en la seva mà, també ell beurà del vi del furor de Déu, abocat sense mescla en la copa de la seva ira, i serà atormentat amb foc i sofre davant dels àngels sants i davant l'anyell. I el fum del turment d'ells puja pels segles dels segles i no tenen repòs ni de dia ni de nit els qui adorin la bèstia i la seva imatge i el qui rebi la marca del seu nom. Aquí hi ha la perseverança dels sants. Aquí, els qui guarden els manaments de Déu i la fe de Jesús. I vaig escoltar una veu del cel que em deia: escriu, feliços els morts que moren en el Senyor des d'ara. Sí, diu l'Esperit, que reposin dels seus treballs, ja que les seves obres els acompanyen. I vaig veure, i, heus aquí, un núvol blanc, i sobre el núvol un que seia semblant a un fill de l'home que tenia al cap una corona d'or i en la seva mà una falç esmolada. I un altre àngel sortí del temple, cridant amb veu forta al qui seia sobre el núvol: envia la teva falç i sega, perquè t'ha arribat l'hora de segar, perquè la collita de la terra ja és seca. I el qui seia sobre el núvol llançà la seva falç sobre la terra, i la terra fou segada. I un altre àngel, que també tenia una falç esmolada, sortí del temple del cel. I un altre àngel, que tenia potestat sobre el foc, sortí de l'altar i cridà amb un crit fort al qui tenia la falç esmolada, dient: envia la teva falç esmolada i verem els raïms de la vinya de la terra, perquè els seus grans ja són madurs. I l'àngel llançà la seva falç a la terra i veramà la vinya de la terra i llançà el raïm al gran cup de la ira de Déu. I el cup fou trepitjat fora de la ciutat, i del cup sortí sang fins a les brides dels cavalls per 1.600 estadis. Apocalipsi, capítol 15. I vaig veure un altre senyal en el cel, gran i meravellós, 7 àngels que tenien les 7 darreres plagues, perquè amb elles s'ha completat el furor de Déu. I vaig veure com un mar de vidre barrejat amb foc, i els que sortien vencedors de la bèstia i de la seva imatge i de la seva marca i de la xifra del seu nom, drets sobre el mar de vidre, i tenien cítares de Déu. I canten el càntic de Moisès, el servent de Déu, i el càntic de l'anyell, dient: gran i meravelloses són les teves obres, Senyor Déu Totpoderós. Justos i veritables són els teus camins, Rei dels sants. Qui no et temerà, Senyor, i no glorificarà el teu nom? Perquè tu sol ets sant, perquè totes les nacions vindran i es prostraran davant teu, perquè s'han manifestat els teus judicis. I després d'aquestes coses vaig veure i, heus aquí, fou obert en el cel el temple del tabernacle del testimoni, i els 7 àngels que tenien les 7 plagues sortiren del temple, vestits de lli pur i resplendent, i cenyits pels pits amb cenyidors d'or. I un dels 4 éssers vivents donà als 7 àngels 7 copes d'or, plenes del furor de Déu, que viu pels segles dels segles. I el temple s'omplí de fum per la glòria de Déu i pel seu poder, i ningú no podia entrar en el temple fins que s'haguessin completat les 7 plagues dels 7 àngels. Apocalipsi, capítol 16. I vaig escoltar una veu forta del temple que deia als 7 àngels: aneu i aboqueu a la terra les copes del furor de Déu. I el primer se n'anà i abocà la seva copa sobre la terra, i vingué una úlcera dolenta i maligna sobre els homes que tenien la marca de la bèstia i sobre els que adoraven la seva imatge. I el segon àngel abocà la seva copa en el mar i es tornà sang com de mort, i morí tota ànima vivent en el mar. I el tercer àngel abocà la seva copa en els rius i en les fonts de les aigües i es tornaren sang. I vaig escoltar l'àngel de les aigües que deia: ets just, ó Senyor, el qui és i el qui era i el qui serà, perquè ha judicat aquestes coses, perquè ells vessaren la sang dels sants i profetes i tu els has donat a beure sang perquè s'ho mereixen. I em vaig escoltar un altre que, des de l'altar, deia: sí, Senyor Déu Totpoderós,
veritables i justos són els teus judicis. I el quart àngel abocà la seva copa sobre el sol i li fou donat de cremar els homes amb foc. I els homes es cremaren per la gran calor i blasfemaren el nom de Déu que té potestat sobre aquestes plagues i no es penediren per donar-li glòria. I el cinquè àngel abocà la seva copa sobre el tron de la bèstia i el seu reialme fou entenebrit i es mossegaven les llengües de dolor i blasfemaren el Déu del cel per causa dels seus dolors i de les seves úlceres i no es penediren de les seves obres. I el sisè àngel abocà la seva copa sobre el gran riu Eufrates i la seva aigua s'eixugà a fi de preparar el camí als reis de l'Orient. I vaig veure sortir de la boca del drac i de la boca de la bèstia i de la boca del fals profeta 3 esperits impurs semblants a granotes, perquè són esperits de dimonis que fan senyals i surten cap als reis de la terra i de tot el món habitat a fi de reunir-los per a la batalla d'aquell gran dia del Déu Totpoderós. Heus aquí, vinc com un lladre, feliç el qui vetlla i manté posats els seus vestits perquè no vagi despullat i vegin la seva vergonya. I el reuní en un lloc que en hebreu s'anomena Armagedon. I el setè àngel abocà la seva copa a l'aire i sortí una veu forta del temple del cel, del tron, que deia: «Està fet!» I hi hagué veus, i trons, i llamps, i es feu un gran terratrèmol, com no n'hi ha hagut cap, d'ençà que els homes foren sobre la terra, un terratrèmol tan enorme, així de gran. I la gran ciutat fou dividida en 3 parts, i les ciutats de les nacions caigueren. I Babilònia la gran fou recordada davant Déu per donar-li la copa del vi del furor de la seva ira. I tota illa fugí, i les muntanyes no foren trobades. I caigué del cel sobre els homes una gran pedregada, com d'un talent. I els homes blasfemaren Déu pel flagell de la pedregada, perquè la plaga és tremendament gran. Apocalipsi, capítol 17. I vingué un dels 7 àngels que tenien les 7 copes i parlà amb mi, dient-me: «Vine, et mostraré la condemna contra la gran prostituta que seu sobre moltes aigües, amb la qual fornicaren els reis de la terra i els habitants de la terra s'embriagaren amb el vi de la seva fornicació. I em va portar en esperit al desert, i vaig veure una dona asseguda damunt una bèstia escarlata, plena de noms de blasfèmia, que tenia 7 caps i 10 banyes. I la dona anava vestida de porpra i escarlata, i guarnida d'or i amb pedres precioses i perles, i a la seva mà tenia una copa d'or plena d'abominacions i de la immundícia de la seva fornicació. I sobre el seu front tenia un nom escrit: Misteri, Babilònia la Gran, la mare de les prostitutes i de les abominacions de la terra. I vaig veure la dona embriagada amb la sang dels sants i amb la sang dels testimonis de Jesús, i en veure-la em vaig admirar amb gran admiració. I l'àngel em digué: «Per què t'admires? Jo t'explicaré el misteri de la dona i de la bèstia que la porta, la que té els 7 caps i les 10 banyes. La bèstia que has vist era i no és, i ha de pujar de l'abisme i va a la perdició. I els habitants de la terra, aquells el nom dels quals no estan escrits en el llibre de la vida des de la fundació del món, es meravellaran en veure la bèstia que era i no és, encara que és. Aquí la ment que té saviesa. Els 7 caps són 7 muntanyes sobre les quals seu la dona, i són 7 reis. 5 d'ells han caigut, i l'un existeix, i l'altre encara no ha vingut, i quan vingui ha de durar una mica. I la bèstia, que era i no és, ella mateixa és el 8è, i és del 7, i se'n va a la perdició. I les 10 banyes que has vist són 10 reis que encara no han rebut reialme, però rebran, per una hora, potestat com a reis amb la bèstia. Aquests tenen un sol propòsit, i donaran el seu poder i la seva potestat a la bèstia. Aquests faran guerra contra l'anyell, i l'anyell els vencerà, perquè és senyor de senyors i rei de reis,
i els qui són amb ell són cridats i elegits i fidels. I em diu: les aigües que has vist, on seu la prostituta, són pobles i multituds i nacions i llengües. I les 10 banyes que has vist en la bèstia, aquestes odiaran la prostituta i la deixaran solitària i nua i es menjaran les seves carns i la cremaran en foc. Perquè Déu ha posat en els seus cors de complir el propòsit d'ell i de complir un sol propòsit, que ells donin el seu reialme a la bèstia fins que siguin acomplertes les paraules de Déu. I la dona que has vist és la gran ciutat que té la reialesa sobre els reis de la terra. Apocalipsi, capítol 18. I després d'aquestes coses vaig veure baixar del cel un altre àngel que tenia una gran potestat, i la terra fou il·luminada amb la seva glòria, i cridava amb força, amb veu forta, dient: ha caigut Babilònia la gran, i s'ha convertit en habitació de dimonis i en presó de tot esperit impur i en presó de tot ocell impur i repugnant, perquè totes les nacions han begut del vi del furor de la seva fornicació, i els reis de la terra han fornicat amb ella, i els comerciants de la terra s'han enriquit amb el poder del seu luxe. I vaig escoltar una altra veu del cel que deia: sortiu d'ella, poble meu, a fi que no us feu participants dels seus pecats i que no rebeu de les seves plagues, perquè els seus pecats s'han acumulat fins al cel i Déu ha fet memòria dels delictes d'ella. Pagueu-li tal com ella us ha pagat, i torneu-li el doble conforme a les seves obres. En la copa en què mesclava, mescleu-li el doble. Tant com ella s'ha glorificat i ha viscut en els luxes, doneu-li de turment i de dol, perquè diu en el seu cor: estic asseguda com a reina i no sóc viuda i no veuré mai el dol. Per això, en un sol dia vindran les seves plagues, mort i dol i fam, i serà cremada en foc, perquè és fort el Senyor Déu que l'adjudica. I els reis de la terra, que havien fornicat amb ella i havien viscut en luxe, ploraran i es lamentaran per ella quan vegin el fum del seu incendi. Aturats lluny, per por del seu turment, diran: ai, ai, la gran ciutat, Babilònia, la ciutat forta, perquè en una hora ha vingut el teu judici. I els comerciants de la terra ploren i es planyen per ella, perquè ningú ja no compra llur mercaderia d'or, i de plata, i de pedres precioses, i de perles, i de lli finíssim, i de porpra, i de seda, i d'escarlata, i de tota fusta olorosa, i de tot objecte de marfil, i de tot objecte de fusta preciosíssima, i de bronze, i de ferro, i de marbre, i canyella, i encens, i ungüent, i oliven, i vi, i oli, i flor de farina, i blat, i bestiar, i ovelles, i de cavalls, i de carruatges, i de cossos, i d'ànimes humanes. I els fruits madurs que la teva ànima desitjava s'han allunyat de tu, i totes les coses substancioses i esplèndides s'han allunyat de tu, i ja no les trobaràs mai més. Els comerciants d'aquestes coses, que s'havien enriquit per ella, s'estaran lluny per por del turment d'ella, plorant i planyent-se i dient: ai, ai, la ciutat gran vestida de lli finíssim i de porpra i d'escarlata i guarnida d'or i pedres precioses i perles, perquè en una hora ha estat arruïnada tanta riquesa. I cada pilot i cadascun dels qui viatgen en vaixells i els mariners i tots els qui treballen en el mar es mantingueren lluny, i mirant el fum del seu incendi cridaven dient: quina ciutat hi ha semblant a la gran ciutat? I es llançaven pols al cap i cridaven, plorant i planyent-se, dient: ai, ai, la gran ciutat, en la qual s'enriquiren amb la seva riquesa tots els qui tenen vaixells en la mar, perquè en una hora ha estat arruïnada. Alegra't sobre ella, cel, i els sants apòstols i els profetes, perquè Déu ha jutjat contra ella la vostra causa. I un àngel fort alçà una pedra gran com una pedra de molí i la llançà al mar, dient: així, amb violència,
serà llançada a Babilònia, la gran ciutat, i mai més no serà trobada. I mai més no s'escoltarà en tu la veu dels citaristes i dels músics i dels flautistes i dels trompeters. I mai més no es trobarà en tu cap artesà de qualsevol ofici i mai més no se sentirà en tu el so del molí. I la llum de llàntia no brillarà mai més en tu i mai més no se sentirà en tu la veu del nuvi i de la núvia, perquè els teus comerciants eren els magnats de la terra, perquè en la teva bruixeria s'han extraviat totes les nacions, i en ella es trobà la sang dels profetes i dels sants i de tots els que han estat assassinats sobre la terra. Apocalipsi, capítol 19. I després d'aquestes coses vaig escoltar en el cel una veu forta d'una gran multitud que deia: Al·leluia! La salvació i la glòria i l'honor i el poder per al Senyor, el nostre Déu, perquè els seus judicis són veritables i justos, perquè ha judicat la gran prostituta que havia corromput la terra amb la seva fornicació i ha venjat la sang dels seus servents que la mà d'ella havia vessat. I digueren per segona vegada: Al·leluia! I el fum d'ella puja pels segles dels segles. I els 24 ancians i els 4 éssers vivents es prostraren i adoraren Déu que seu en el tron, dient: Amén, Al·leluia! I sortí una veu del tron que deia: Llueu el nostre Déu, tots els seus servents i els qui el temeu, tant els petits com els grans. I vaig escoltar com la veu d'una gran multitud, i com la veu de moltes aigües, i com la veu de trons forts que deien: Al·leluia! Perquè el Senyor, el Déu Totpoderós, ha començat a regnar. Alegrem-nos i exultem de goig i donem-li glòria, perquè han arribat les noces de l'anyell i la seva esposa s'ha preparat. I li ha estat donat de vestir-se de lli finíssim, pur i resplendent, perquè aquell lli finíssim són les justificacions dels sants. I em diu: Escriu: Feliços aquells que han estat cridats al sopar de noces de l'anyell. I em diu: Aquestes són les paraules verídiques de Déu. I em vaig prostrar davant dels seus peus per adorar-lo, i em diu: Mira que no ho facis. Sóc company teu de servei i dels teus germans que tenen el testimoni de Jesús. Adora Déu, perquè el testimoni de Jesús és l'esperit de la profecia. I vaig veure obert el cel, i, heus aquí, un cavall blanc, i el qui muntava s'anomena Fidel i Veritable, i judica i combat amb justícia. I els seus ulls eren com flama de foc, i sobre el cap duia moltes diademes, tenia un nom escrit que ningú no coneix sinó ell, i anava vestit amb un mantell xopat de sang, i el seu nom és el Verb de Déu. I els exèrcits que són al cel els seguien en cavalls blancs, vestits de lli finíssim, blanc i pur. I de la seva boca surt una espasa esmolada per colpir amb ella les nacions. I ell els pasturarà amb vara de ferro, i ell trepitja el cup del vi del furor i de la ira del Déu Totpoderós. I té un nom escrit sobre el mantell i sobre la seva cuixa: Rei de Reis i Senyor de Senyors. I vaig veure un àngel dret en el sol i cridar amb veu forta, dient a tots els ocells que volen pel mig del cel: Veniu i reuniu-vos per al sopar del gran Déu, per menjar carn de reis, i carn de tribuns, i carn de poderosos, i carn de cavalls i dels que els munten, i carn de tots, lliures i esclaus, tant petits com grans. I vaig veure la bèstia, i els reis de la terra, i els seus exèrcits, aplegats per fer la guerra contra el qui muntava el cavall i contra el seu exèrcit. I la bèstia fou capturada, i amb ella el fals profeta que havia fet els senyals davant d'ella, amb els quals havia enganyat els qui havien rebut la marca de la bèstia i els qui adoraven la seva imatge. Tots dos foren llançats vius al llac de foc que crema amb sofre. I els restants foren matats amb l'espasa del qui muntava el cavall, la que sortia de la seva boca, i tots els ocells s'atiparen de les seves carns. Apocalipsi, capítol 20. I vaig veure
un àngel baixant del cel que tenia la clau de l'abisme i una gran cadena a la mà. I agafà el drac, la serp antiga, que és el diable i Satanàs, i el lligà 1000 anys, i el llançà a l'abisme, el tancà amb clau i posà un segell al damunt, a fi que no enganyi més les nacions fins que es compleixin 1000 anys. I després d'aquestes coses ha de ser deslligat per una mica de temps. I vaig veure uns trons, i s'hi van asseure, i els fou donat judici. I vaig veure les ànimes dels qui havien estat decapitats per causa del testimoni de Jesús i per causa de la paraula de Déu, i que no havien adorat la bèstia ni la seva imatge, ni havien rebut la marca en el front o en la mà, i visqueren i regnaren amb Crist 1000 anys. Però els altres morts no tornaren a viure fins que s'hagueren complert els 1000 anys. Aquesta és la primera resurrecció. Feliç i sant el qui té part en la primera resurrecció. La segona mort no té potestat sobre ells, sinó que seran sacerdots de Déu i del Crist i regnaran amb ell 1000 anys. I quan s'hagin complert els 1000 anys, Satanàs serà deslligat de la seva presó i sortirà per enganyar les nacions que hi ha als 4 angles de la terra, Gog i Magog, per reunir-los per a la batalla. I el seu nombre és com la sorra del mar. I pujaren per l'amplada de la terra i rodejaren el campament dels sants i la ciutat estimada. I baixà foc de part de Déu des del cel i els devorà. I el diable, que els enganyava, fou llançat al llac de foc i de sofre, on eren la bèstia i el fals profeta, i seran tormentats dia i nit pels segles dels segles. I vaig veure un gran tron blanc i aquell que hi seia, i davant del seu rostre fugiren la terra i el cel, i no fou trobat un lloc per a ells. I vaig veure els morts, petits i grans, que eren drets davant Déu, i uns llibres foren oberts, i també fou obert un altre llibre, que és el de la vida. I els morts foren judicats per les coses que hi ha escrites en els llibres segons les seves obres. I el mar donà als morts que hi havia en ell, i la mort i l'infern donaren als morts que hi havia en ells, i cadascú fou judicat segons les seves obres, i la mort i l'infern foren llançats al llac de foc. Aquesta és la segona mort, i el qui no fou trobat escrit en el llibre de la vida fou llançat al llac de foc. Apocalipsi, capítol 21. I vaig veure un cel nou i una terra nova, perquè el primer cel i la primera terra han passat i el mar ja no existeix. I jo, Joan, vaig veure la ciutat santa, la nova Jerusalem, que baixava del cel de part de Déu, preparada com una núvia adornada per al seu espòs. I vaig escoltar una veu forta que venia del cel i deia: Heus aquí el tabernacle de Déu amb els homes, i ell habitarà amb ells, i ells seran pobles d'ell, i Déu mateix serà amb ells el seu Déu. I Déu eixugarà tota llàgrima dels seus ulls, i la mort ja no existirà. I tampoc no hi haurà dol, ni clam, ni dolor, perquè les primeres coses han passat. I aquell que seia en el tron digué: Heus aquí, faig noves totes les coses. I em diu: Escriu, perquè aquestes paraules són veritables i fidels. I em digué: Està fet. Jo sóc l'alfa i l'omega, el principi i la fi. Jo, el qui té set, li donaré gratuïtament de la font de l'aigua de la vida. El qui venci heretarà totes les coses, i jo li seré Déu, i ell em serà fill. Però els covards, i incrèduls, i abominables, i homicides, i fornicadors, i bruixots, i idòlatres, i tots els mentiders, tenen la seva part en el llac que crema amb foc i sofre, que és la segona mort. I vingué a mi un dels 7 àngels que tenien les 7 copes plenes de les 7 darreres plagues, i em parlà, dient: Vine, et mostraré la núvia, l'esposa de l'anyell. I em portà en esperit dalt d'una muntanya gran i alta, i em mostrà la gran ciutat santa de Jerusalem, que baixava del cel de part de Déu, i tenia la glòria de Déu. La seva resplendor era semblant a la d'una pedra preciosíssima, com pedra de jaspi cristal·lí.
Tenia també una muralla gran i alta, amb 12 portes, i sobre les portes 12 àngels i uns noms inscrits, que són els de les 12 tribus dels fills d'Israel. 3 portes a llevant, 3 portes al nord, 3 portes al sud, 3 portes a ponent. I la muralla de la ciutat tenia 12 fonaments, i en aquests hi havia els noms dels 12 apòstols de l'anyell. I el qui estava parlant amb mi tenia una canya d'or per mesurar la ciutat, les seves portes i la seva muralla. I la ciutat està disposada en quadrangle i la seva llargada és igual a l'amplada. I mesurar la ciutat amb la canya 12.000 estadis, la seva llargada i l'amplada i l'alçada són iguals. També mesurar la seva muralla 144 colzes en mesura d'home, que és d'àngel. I el material de la seva muralla era de jaspi i la ciutat era d'or pur, semblant a cristall pur. I els fonaments de la muralla de la ciutat eren adornats amb tota mena de pedra preciosa. El primer fonament, jaspi. El segon, lapislàtzuli. El tercer, calcedònia. El quart, maragda. El cinquè, sardònix. El sisè, cornalina. El setè, crisòlit. El vuitè, beril. El novè, topazi. El desè, crisopres. L'onzè, jacint. El dotzè, ametista. I les 12 portes eren 12 perles. Cada una de les portes era d'una sola perla. I la plaça de la ciutat era d'or pur, com cristall transparent. I de temple no n'hi vaig veure, perquè el Senyor, el Déu Totpoderós, és el seu temple i l'anyell. I la ciutat no té necessitat del sol ni de la lluna perquè li facin llum, perquè la glòria de Déu la il·lumina, i l'anyell és el seu llum. I les nacions dels salvats caminaran en la seva llum, i els reis de la terra hi portaran la seva glòria i el seu honor. I mai no es tancaran les seves portes de dia, perquè de nit allà no n'hi haurà. I hi portaran la glòria i l'honor de les nacions, i no hi entrarà res que sigui contaminat, ni el qui practica abominació i falsedat, sinó els que estan escrits en el llibre de la vida de l'anyell. Apocalipsi, capítol 22. I em mostrà un riu pur d'aigua de vida, resplendent com cristall, que sortia del tron de Déu i de l'anyell. Al mig de la seva plaça i a banda del riu hi ha un arbre de la vida que produeix 12 fruits. Cada mes dona el seu fruit, i les fulles de l'arbre són per a medicina de les nacions. I no hi haurà cap més maledicció. I allà hi haurà el tron de Déu i de l'anyell, i els seus servents el serviran, i veuran la seva faç, i portaran el nom d'ell en els seus fronts. I allà no hi haurà nit, ni tindrà necessitat de llàntia ni de llum de sol, perquè el Senyor Déu els il·lumina. I regnaran pels segles dels segles. I em digué: aquestes paraules són fidels i veritables, i el Senyor, el Déu dels sants profetes, ha enviat el seu àngel per mostrar als seus servents les coses que s'han d'esdevenir aviat. Heus aquí, vinc aviat. Feliç el qui guarda les paraules de la profecia d'aquest llibre. I jo, Joan, sóc el qui vaig veure i vaig escoltar aquestes coses. I després d'haver-les escoltat i vist, vaig prostrar-me davant dels peus de l'àngel que me les mostrava per adorar-lo. I em diu: mira que no ho facis, perquè sóc company teu de servei i dels teus germans els profetes i dels qui guarden les paraules d'aquest llibre. Adora Déu. I em diu: no segellis les paraules de la profecia d'aquest llibre, perquè el temps és a prop. El qui és injust, que sigui injust encara. El qui és brut, que s'embruti encara. El qui és just, que sigui justificat encara. El qui és sant, que sigui santificat encara. I heus aquí, vinc aviat, i la meva recompensa ve amb mi, per retre a cadascú d'acord a com serà la seva obra. Jo sóc l'alfa i l'omega, el principi i la fi, el primer i el darrer. Feliços els qui practiquen els seus manaments, perquè tinguin dret sobre l'arbre de la vida i entrin per les portes a la ciutat. Però restaran fora els gossos i els bruixots
i els fornicadors, i els homicides, i els idòlatres, i tot aquell que estima i practica la falsedat. Jo, Jesús, he enviat el meu àngel per donar-vos testimoni d'aquestes coses en les esglésies. Jo sóc l'arrel i el llinatge de David, l'estel resplendent i del matí. I l'esperit i la núvia diuen, vine. I qui ho escolta, que digui, vine. I el qui tingui set, que vingui, i el qui vulgui, que prengui de franc l'aigua de vida. Perquè dono testimoni a tothom que escolta les paraules de la profecia d'aquest llibre, que si algú afegeix res a aquestes coses, Déu afegirà damunt d'ell les plagues escrites en aquest llibre. I si algú treu de les paraules del llibre d'aquesta profecia, Déu li traurà la seva part del llibre de la vida i de la ciutat santa i de les coses escrites en aquest llibre. El qui dona testimoni d'aquestes coses diu, sí, vinc aviat. Amén. Sí, vine, Senyor Jesús. La gràcia del nostre Senyor Jesucrist sigui amb tots vosaltres. Amén.